L'Esport en la Pobla té en la Setmana Esportiva el seu gran esdeveniment anual. Es tracta d'un certamen esportiu de gran transcendència i tradició en el nostre municipi i que tindrà lloc en les instal·lacions esportives municipals del dilluns 2 al dissabte 14 de juliol. Esta 32a edició arriba amb novetats per tal d'oferir a l'esportista un format més apetible i participatiu. Enguany, totes les competicions organitzades es desenvoluparan a la ciutat esportiva. La volta a peu serà nocturna i se celebrarà el divendres 13 de juliol. S'incorporen modalitats esportives noves, com el One Wall, i els trofeus es lliuraran en un acte de clausura el dissabte 14 a la ciutat esportiva. Estes són les principals competicions a les quals es pot formalitzar inscripció. Futbol 7 masculí i femení, dels dies 2 al 14 de juliol. Competició de tenis i de frontenis, donant inici el tenis el 2 de juliol i el frontenis el 27 de juny i finalitzaran les dues competicions el 14 de juliol. Campionat de One Wall, que es disputarà als frontons del 9 al 14 de juliol, per parelles i en modalitat masculina i femenina. Campionat de bàsquet 3x3 en categories masculina i femenina del 9 al 14 de juliol. Competició de pàdel, tant en categoria masculina, femenina, mixta i infantil. Campionat de tenis taula, que tindrà lloc el diumenge 8 de juliol de 9:30 a 2. Tir i arrossegament els dies 30 de juny i 1 de juliol. I competició de tir al plat al camp de tir. I un dels plats forts arribarà el divendres 13 de juliol amb la volta a peu, que passa a ser en divendres i en horari nocturn des de les 9:30 de la nit. Les inscripcions poden formalitzar-se en la web toprun.es fins a les 12 de la nit del dimecres 11 de juliol. A més, es continuaran organitzant esdeveniments multitudinaris, com la matinal motera, les trobades d'escoles de ball, el trofeu de ciclisme, la matinal 4x4 i altres competicions, com el trofeu de birles i la matinal d'esport solidari. Les inscripcions, de forma general, es podran realitzar a la ciutat esportiva d'11 del matí a 2 del migdia i de 4 de la vesprada a 8 de la nit. Hi haurà places limitades en funció de la competició i, de forma general, les inscripcions es realitzaran del 25 al 29 de juny.